Hola, benvinguts a la presentació del curs d'anglès de nivell B2, el First Certificate in English. Aquest curs començarà el dia 11 de gener i acabarà el dia 19 de juny, que és la data de l'examen. Hi ha diferents maneres d'obtenir el nivell B2, però en aquest cas aquest curs està centrat per a preparar l'examen First Certificate in English de Cambridge. Llavors utilitzarem els llibres també d'aquesta editorial, Cambridge, Objective First. Utilitzarem tant l'Student's Book com el Workbook. El curs se seguirà a través de dues eines. La primera eina és el programa Zoom, on farem les classes online en directe tots els dilluns de 7:30 a 8:20 de la tarda. Durant aquestes classes explicarem temari nou i aprofitarem per a resoldre dubtes que hagin pogut sorgir durant la setmana sobre els temes anteriors. Després, a conveniència dels alumnes i la professora, anirem fent grups de speaking reduïts, parelles o grups molt petits, que aniran rotant cada setmana per a practicar la part oral de l'examen. L'altra eina que tenim és la plataforma eLearning, que és la que heu fet servir per a matricular-vos al curs, i a través d'aquesta plataforma al curs hi trobareu les classes gravades. Totes les classes que es facin els dilluns es gravaran per a que poguéssiu tornar-les a veure o per a qui no s'hagi pogut connectar en directe i pugui tindre accés quan li convingui. A part, també hi trobareu materials del curs com PDFs dels llibres, àudios per a fer els exercicis de listening i coses com llistes de vocabulari, mostres d'exàmens, consells, exercicis extra que us poden ajudar a treballar pel vostre compte per a preparar millor l'examen. L'examen en si, la data de l'examen està fixada per al dia 19 de juny, tot i que per temes de Covid, si hi ha molta gent matriculada, per evitar excés d'aforament, podria ser que la sessió sigui una setmana abans o una setmana després d'aquesta data. A més, la part oral de l'examen normalment es fa una setmana abans, de moment encara està per determinar, però no serà molt lluny de la data fixada. La data per a matricular-se, la data límit, és el dia 6 de maig. A l'hora de matricular-vos no us preocupeu, perquè l'acadèmia us ajudarà a fer vosaltres mateixos els tràmits o fer-la nosaltres a través de vosaltres, fer la matrícula per a l'examen. El preu de l'examen són 193 euros. Com és l'examen? Està dividit en 4 parts: reading, writing, listening i speaking. Cada part val un 25% de la nota final, se necessita aproximadament un 70% per a obtenir el certificat de nivell B2, però no és necessari aprovar cada part. Es fa la mitjana de les 4 parts. I res, això és tot. Espero que us interessi i que ens puguem veure al començament del curs el dia 11. Moltes gràcies.